Mandonguilles fredes de patata i tonyina. Necessitem patates, tonyina amb oli, sal i pebre, julivert trinxat i els condiments que més ens agradin. Bullirem les patates amb pell en aigua i sal, tapades i a foc suau. Punxar per verificar la cocció. Les deixem refredar una miqueta i les pelem. Les aixafem amb una forquilla encara tèbies que quedin uns trossets. Afegim la tonyina i la resta dels condiments escollits, tallats ben petits. Ho barregem bé amb una forquilla. Preparem les mandonguilles amb les mans lleugerament untades d'oli. Les arrebossem al gust amb pebre vermell, llavors o el que més ens agradi. Les posem un mínim de 2 hores a la nevera perquè les hem de servir ben fredes. Espero que us agradi la recepta i la compartiu. No us oblideu de donar-nos un like. Moltes gràcies i fins aviat.